Doncs bé, com us dèiem, continuem la jornada explicant els recursos que tenim en el catàleg. Comencem pel servei, per la Gerència de Servei de Biblioteques. Doncs hola, bon dia a tothom. Pels que no em coneixeu, jo sóc la Marta Cano, sóc la gerenta de serveis de biblioteques i avui us presentarem els serveis que hi ha en aquest catàleg de l'àmbit de les biblioteques. Abans veureu que hi ha molt pocs serveis de biblioteques i és perquè el principal instrument de cooperació que tenim entre els ajuntaments i la Diputació per la Cooperació és el conveni. Tenim un conveni signat amb tots els ajuntaments que formen part de la xarxa, ja perquè tinguin biblioteca o perquè tinguin bibliobús, i en aquest conveni es recull les aportacions que fem en l'àmbit de col·lecció, de recursos humans, de foment de la lectura, de manteniment, i això fa que gairebé tota l'aportació de la Gerència de Serveis de Biblioteques, que seria del cost que té el Servei de Lectura Pública a la demarcació, un 40%, no ens es tramiti a través del conveni. Pels ajuntaments això suposa que cada any no ens heu de demanar que us comprem fons, que us paguem el personal, perquè ja ho fem d'ofici, però tenir aquest conveni signat és molt important perquè pugueu tenir doncs, tots aquests serveis que oferim. Veureu que per això només hi ha 7 recursos que no estan inclosos en el conveni, són aspectes que en el conveni no recull, i que una novetat d'aquest any és que per gaudir d'aquests recursos s'ha de tenir signat el conveni. Us recordo que abans els convenis eren vitalicis, ara els convenis duren 4 més 4 anys, no? I per tant doncs, hem d'anar renovant aquests convenis i anar-los signant periòdicament. Bé, dels recursos que tenim en biblioteques, tenim alguns que fan referència sobretot a l'equipament bibliotecari. El primer són els estudis de manteniment i eficiència energètica pels equipaments. Jo intentaré explicar-vos de cada recurs què obtindreu amb aquest recurs i per què us pot anar bé. Llavors, en aquest recurs obtindreu 3 productes. El primer producte és un estudi d'eficiència energètica o una auditoria energètica. El que fem és analitzar els consums que teniu, la facturació, analitzar les dificultats de l'edifici i llavors tindreu un certificat d'eficiència energètica d'aquell equipament. I després us farem un pla de manteniment, un PIM. En aquest pla de manteniment es recollirà com està aquella biblioteca a nivell de manteniment i quines accions heu de fer de manteniment correctiu, és a dir, les coses que ja estan malament, i de manteniment preventiu. Per posar-vos algun exemple, imagineu que us diu d'eficiència energètica que teniu un consum molt elevat de llum i que hauríeu de canviar LEDs. Doncs us direm aquest canvi, què us costarà i en quant temps amortitzareu aquesta inversió. I això us permetrà a vosaltres planificar el manteniment d'aquest equipament. L'objectiu és això, que millorareu l'eficiència energètica dels vostres equipaments i això us pot anar bé per diversos motius. El primer és per utilitzar altres serveis del catàleg que no són de biblioteques, però per exemple són del servei d'equipaments d'espais públics. Si teniu problemes de climatització i voleu donar un pla clima, tenir aquest estudi d'eficiència energètica us pot anar bé. Us pot anar bé per subvencions tant de la Generalitat com de la Diputació, per manteniment d'equipament, perquè tenir aquest servei, ja sabeu que quan surten les subvencions teniu molt pocs dies per presentar i tenir aquests documents doncs us servirà per poder-ho presentar. El següent recurs, aquí en pantalla teniu fins quin dia ho podeu demanar, així no n'hi diré, i quins són els requisits. El següent recurs té a veure amb els estudis de creació, trasllat i ampliació d'equipaments. La finalitat d'aquest recurs és assessorar-vos quan vosaltres voleu o crear una biblioteca nova o traslladar-la o ampliar la que teniu. Serien aquests 3 supòsits. I aquí obtindreu 2 tipus de documents, o un o l'altre, no com l'altre cas que tindreu aquests, els 3, aquí, o un o l'altre. Tindreu un estudi previ de programació per aquells ajuntaments que volen crear una biblioteca o la volen traslladar però encara no tenen la dotació econòmica i s'ho estan compensant. I aquí us farem un estudi i us direm què us costarà aquesta nova biblioteca, què us costarà crear-la, mantenir-la i quines característiques ha de tenir aquest equipament. Si per contrari ja teniu els diners i voleu tirar el projecte endavant, el que us farem és un projecte funcional. El pla funcional recull les característiques d'aquest equipament, com ha de ser, i és un document que necessiteu abans, obligatòriament, abans de contractar el projecte arquitectònic. Per tant, aquest pla funcional us anirà bé abans de tenir la part d'arquitectura. Es tracta d'un recurs transversal, que nosaltres us farem aquesta part, i el SEP, el Servei d'Equipaments i Espais Públics, us pot fer la part del projecte arquitectònic. Per què us pot anar bé? Doncs us pot anar bé si voleu fer una nova biblioteca o si teniu en cap fer-la, que us ajudem una mica a saber quins costos tindrà i com la podem planificar. Això es pot demanar fins al 8 de febrer i ho poden demanar tots els municipis que tinguin una biblioteca integrada a la xarxa o que encara no la tinguin i la vulguin crear. 31 d'octubre. Sí, perdó. Sí, 31 d'octubre. Molt bé.
Sí, sí, bueno, tenen... Sí, sí, és que... Vale, gràcies per l'apunt. El següent fa referència a la mobiliària i a l'equipament de les biblioteques noves o en transformació. Aquí el que obtindreu és la redacció d'un projecte de mobiliari i complementaria l'anterior, és a dir, un cop estàs creant la biblioteca o la vols traslladar i ja l'has començat a fer, doncs et fem el projecte de mobiliari. Aquest projecte pot incloure el mobiliari, taules, cadires, prestatgeries, l'equipament, cortines, papereres, paraigües, l'equipament audiovisual i també l'equipament de radiofreqüència, que és el que utilitzem per fer el servei d'autoprèstec. Això ho oferim a totes les biblioteques i ajuntaments que estan construint una biblioteca i el condicionament, si és una biblioteca nova, és que no el comencem fins que l'obra té tancats els exteriors i interiors, no? Per no fer un treball que després no vagi enlloc. I això us va bé, evidentment, si esteu fent un projecte de biblioteca o la voleu transformar, doncs tenir el projecte de mobiliari. Nosaltres, ho dic per no comprar, no licitem el projecte de mobiliari, no fem licitacions ni fem els plecs administratius, això el que és el projecte tècnic de mobiliari. I ho fem exclusivament per municipis de 20.000 habitants o inferiors. I el termini és el 30 d'octubre. I ara ja passem als serveis de les biblioteques que estan en funcionament. Ja us he dit que les biblioteques en funcionament gairebé totes estan al conveni i aquí hi ha alguns recursos que no estan recollits en el conveni. El primer és l'elaboració d'un pla de lectura municipal. Aquí el que volem és oferir-vos suport als ajuntaments que voleu estructurar un pla de lectura municipal que vagi més enllà del que pugui fer la biblioteca o l'escola pels índexs lectors de la ciutadania. El que obtindreu és un document, un pla, que farem amb vosaltres, que inclourà un diagnosi del municipi, inclourà una identificació d'agents, unes propostes i unes metodologies d'acció i un sistema d'avaluació. Per què us serà útil? Doncs per fer una estratègia municipal de promoció a la lectura que abraci tots els municipis i tots els agents de municipis, públics o privats, no? I suposo que és evident que amb els índexs de lectura i de comprensió lectora que tenim al nostre territori, doncs és una ocasió per poder dissenyar una estratègia municipal. Això ho podeu demanar a partir del juliol i fins a final d'any. I el requisit, que bueno, no és un requisit perquè ja estarà fet, és que us comprometeu a implementar les accions que dissenyem. Un altre servei és la catalogació de fons especials de les biblioteques públiques. Aquí el que oferim és que si teniu fons especials, que entenem per fons especials, fons patrimonials, donatius, fons de temàtica local, etc. Nosaltres us els cataloguem i els introduïm a l'ALADI. L'ALADI és el catàleg de biblioteques que té més de 11 milions de registres i que és consultable per internet per tothom. I el que obtindreu és tenir aquests documents catalogats i penjats i, per tant, molt més visibilitat dels vostres fons. Us pot ser útil, aquí no cataloguem el que compreu diàriament, això us pot ser útil si de sobte rebeu un donatiu, si teniu un fons molt important per catalogar. Alguns exemples poden ser fons de llibres o poden ser de qualsevol altre format. Hem catalogat el fons de música viva de Vic, hem catalogat el fons Pla de Vall de Taradell o el fons de blues de Tecla Sala, és a dir, tot aquest tipus de fons que són fons especials. I això ho podeu demanar fins al 30 del 4. Un altre servei és la digitalització i difusió de fons locals i patrimonials, que això ja sabeu que els fons locals i patrimonials a vegades són fons que tenen un valor que val la pena conservar-los. La digitalització és una bona manera de conservar tota aquesta col·lecció i no només us oferim digitalitzar-los, sinó que també us oferim penjar-los al trencadís perquè estiguin accessibles per qualsevol investigador o qualsevol persona que vulgui consultar aquests fons. Per tant, d'alguna manera garantim que els fons es preservin i que siguin accessibles. Si disposeu de col·leccions patrimonials, que puguin ser programes de festa major, fotografies, revistes locals, arxius d'àudio, col·leccions d'estampetes, tot aquest fons que tingui un valor, el podem digitalitzar i el podem fer accessible. I això ho podeu demanar també fins al 30 de 4. Aquí hi ha un límit, perquè si el fons és molt gran, el que fem és dividir-los en diferents anys. Podeu demanar aquest servei diferents anys, però el màxim és 500 documents. I finalment, l'últim servei és el de promoció de lectura als municipis petits. L'objectiu que tenim nosaltres, ja sabeu que tots els municipis de més de 5.000 habitants obligatòriament han de tenir biblioteca pública. La llei catalana diu que els de 3.000 a 5.000 poden tenir i no diem res pels que estan entre 0 i 3.000 habitants. La Diputació històricament ha desenvolupat un servei de bibliobús que és molt extens, que arriba en aquests moments a més de 220 municipis, però encara hi ha alguns municipis de la demarcació que no tenen ni biblioteca ni bibliobús. Relacionat amb el dret d'accés que abans ens parlava el Dani, no? Aquest objectiu està pensat perquè
cada persona, visqui on visqui en aquest moment, el 98,6% de persones que visquin a la demarcació tenen una biblioteca o un bibliobús al seu municipi, però ens queda aquest petit percentatge d'un 1,6 que no tenen. No? Doncs aquest objectiu és perquè qualsevol municipi pugui tenir accés a la lectura i pugui programar accions de promoció lectora. El que obtindreu és diners per programar i, a més, un catàleg d'activitats recomanades perquè us sigui fàcil poder programar. I us pot servir per completar doncs, la vostra festa major, el vostre Sant Jordi, la vostra festa de Nadal, però intentar que tots els pobles puguin tenir llibres i els pugui arribar la promoció lectora. Bueno, aquest és un fons de prestació, per tant no s'ha de demanar automàticament el cedim i només l'heu de justificar quan acaba l'any amb les activitats que s'han realitzat.